es calcula que 2/3 dels immigrants nord-africans aquí que viuen aquí a Catalunya són d'amazigòfons, no? D'origen amazigòfons que venen de la zona de Rif, precisament, i també de la zona sud-est del Marroc o de l'Atlas. I llavors, la majoria dels magribins aquí sí que parlen amazigh, no? I moltes vegades també bilingües, parlen àrab dialectal i parlen amazigh, però són d'origen tots amazics. La llengua amazigha no hi ha una llengua estàndard, una llengua normalitzada tal, però sí que hi ha blocs lingüístics determinats separats per blocs arabòfons des del Marroc fins a Siwa, que és a Egipte. Abans de l'arribada de l'islam i de l'arabització del segle VII, sé que hi havia la llengua amazigha, hi havia reines amazighes que parlaven, que adaptaven pues, a la llengua amazigha, que era la llengua dominant de tot aquest territori, que és la Tamazgha, al nord d'Àfrica, sí. La grafia tifinagh, que són aquests símbols que pots trobar-hi pues, a les Illes Canàries, a moltes zones del nord d'Àfrica, en pedres, com a gravacions rupestres allà, dibuixos, a la zona on viuen els tuaregs, pots trobar símbols de la grafia tifinagh. Vol dir que els amazics abans de l'arabització feien servir aquesta grafia, no? O sigui, no és una cosa nova, ni una grafia que s'ha inventat fa poc, sinó que és una grafia mil·lenària que porta moltíssims anys allà al nord d'Àfrica, és la originària dels amazics. La tifinagh fa uns 20 anys o menys que s'ha ressuscitat, s'ha tornat per l'ús lingüístic, no? Llavors encara està en fase de construcció i d'introducció, per exemple, als mitjans informàtics perquè sigui una grafia com la llatina, una grafia que es pot fer servir. Darrerament, els últims 20 anys o 15 anys sí que ha aconseguit coses, però no suficientment per dir que és una llengua pues, amb prestigi al nord d'Àfrica on es parla, no? És una llengua marginada, no té cap estatut oficial en cap estat. En l'estat d'Algèria, en general, pues, és una llengua que té un cert reconeixement nacional, però no és oficial, no? Però a la Kabília sí que és la zona on s'han aconseguit més coses, més drets culturals i lingüístics dels amazics, perquè és una zona on pues, hi ha un nivell alt de consciència cap a la identitat amazigha i també els estudis lingüístics de la llengua amazigha estan avançats a la zona de la Kabília, sí, però encara no és llengua oficial ni nacional a l'estat d'Algèria. Ara el Marroc té un cert reconeixement però no és suficient i per això el moviment amazigh encara demana pues, drets lingüístics per reconèixer la seva llengua i per suposat la seva pròpia identitat. L'ensenyament a l'escola precisament fa uns 3 anys que s'ha introduït a l'escola, però encara és una cosa molt facultativa, que no es pren amb molta responsabilitat. Llavors sí que s'han fet esforços però no suficients per lo que mereix la llengua amazigha. En quant als mitjans de comunicació, sí que hi ha alguns intents també, les televisions estatals dels països nord-africans sí que fan uns programes en amazigh, però és molt poc temps en comparació amb el temps que dediquen a la llengua àrab o inclús a la llengua francesa o l'espanyola. Nosaltres els amazics podria ser que és la comunitat que més coneix i entén la problemàtica del català que hi ha aquí i d'altres llengües com podria ser l'occità i totes aquestes llengües, perquè sabem molt bé el que és viure en una llengua minoritzada, marginada per un poder determinat, no? Llavors sí que nosaltres aquí a Catalunya precisament sí que entenem la necessitat de parlar català i de donar prestigi a la llengua autòctona que és la catalana. Com també ens agradaria que la gent que va allà o que coneix el poble amazigh que també intenti aprendre la llengua amazigha.